Mira, estàs gravant ara? Sí. Aprofitarem per ensenyar com es posa la corbata, a veure què senyales. No, la corbata, bàsicament. Ara observaràs la rapidesa amb què es pot fer. No caigues, eh? Tan ràpid, eh? Fas així, fas així. És molta pràctica, no? Tinc molta pràctica, tinc molta tàctica i fixa't com... Què et sembla? Però és un nus correcte? És... Sí, molt bé, molt bé. Està bé, no? Sí, sí. Sí, no? Sí, un aplaudiment, no, senyora? Sí, ho fa bé o no ho fa bé? Que queda bé? Què et sembla? Molt bé. Que... Estàs estant zumbats. Per què, Martí? No veig. Eh? Aneu al psicòleg algun dia perquè estàs zumbats, eh? No, però no vas mirar la corbata? Sí, vam mirar la A en Martí li fa vergonya. Això diu que, estem zumbats. Sí, és que va... És una mica perillós, perquè... És que no te'l veig. Faries així... És tacte, eh? Qüestió de tacte. Sí, sí. Jo ja no puc ser corbata. No, porque si me subo de la garganta. ¡Ah! ¡Qué bueno! ¡Qué bueno! Molt bé. Ara sembles un escriptor com Déu mana. Ara les farem. Tenim les dades per a la